no té la transcendència que jo li vull donar, és l'intimitat que té aquests productes, aquests postres, aquests originals, i això m'alegra. Que el manco, jo dic que m'ha de desaparèixer, que m'ha de desaparèixer, perquè tots estan a llista d'espera. Bueno, ja m'hi verà. Posem el d'allà. Estan a llista d'espera. I que, bueno, que si d'aquí 50 anys qualcú vol saber qui va estar en Joan Guaita, haurà de venir a cantar. Molt bé. Un agraïment a Maria per aquesta feina que feis de l'arxiu, per aquesta recepció d'aquestes obres d'art i sobretot en Joan, com tu bé has dit, per posar en mans de l'arxiu de Catavella i de tots els veïns part del seu arxiu personal. Com per això, com ha dit la Maria, és enriquir